Màquines i operaris treballen des d'aquest dimarts per reasfaltar el carrer Cardedeu. Són 1.100 metres de calçada, l'actuació més important del pla d'asfaltatge que afectarà a 9 carrers de la Garriga. El primer, el carrer Cardedeu, és un dels que es trobava en més mal estat del municipi. Quan passaves amb el cotxe ja ho veies, que s'estava desengronant la capa d'asfalt. El que ens hem trobat és que l'última actuació que es va fer no fa pas gaire. Deu fer 6 anys o una cosa així, era només una capa superficial i aleshores just a sota es va posar un material de rebler que s'ha anat desengronant perquè no era de qualitat. En canvi, quan hem començat a fer el rebaix de la caixa hem vist que la subbase és molt bona, de molt bona qualitat. Aleshores hem buidat tot aquest afegit que es va posar, hem anat a buscar la base bona i el que farem ara és l'asfaltat. Unes obres que obliguen a tallar fins dijous la circulació de vehicles des de la carretera Nova fins a la plaça de les Oliveres. En aquest carrer s'aprofitarà l'actuació per col·locar reixes als embornals que recullen l'aigua de pluja. Unes obres de millora que en total suposen una tercera part dels gairebé 100.000 euros que l'Ajuntament destina a l'asfaltatge de diversos carrers del municipi. En els propers dies també s'asfaltaran els carrers Maduixers i Castanyers, l'Avinguda Sant Esteve i dels Tremolencs, també la de l'11 de setembre i els carrers Joan Martí i Pedró, on s'hi posaran passos elevats. Per últim, es reasfaltarà el carrer Figueral, on encara s'està treballant per reparar l'esvoranc que s'hi va formar fa 2 setmanes. A finals d'aquest any està prevista una segona actuació en altres carrers de la Garriga. El carrer Consell, diferents carrers que també ho necessiten del polígon, a la zona de Canilla, hi ha diferents trams que ja tenim en previsió de donar-li continuïtat. La previsió és que aquesta primera fase d'obres acabi el 19 d'abril.